Bé, bona tarda. Bon vespre. Bé, doncs benvinguts a la que és l'última sessió del cicle de Dijous de Ciència i Tecnologia d'enguany, de l'any 23. I dic que és l'última perquè la sessió que estava prevista per dijous de la setmana que ve, el 21, que era una taula rodona, l'hem ajornat fins al 27 de febrer de l'any vinent. I ja en donarem notícies més endavant. És a dir, serà la primera on s'integra en el cicle de l'any vinent. Bé, doncs en aquesta última xerrada d'aquest any, el nostre ponent és el company de la secció, en Josep Anton Muñoz de la Fuente, que és un geòleg, és doctorat en geologia a la Universitat de Barcelona, on és catedràtic de geologia estructural. És especialista en geologia estructural i modelització geològica, ha exercit docència en diversos graus, doctorats i màsters, i també en nombroses institucions i companyies multinacionals d'hidrocarburs i energètiques. És investigador responsable del grup de geodinàmica i anàlisi de conques de la Universitat de Barcelona, fundador i director del Centre Mixt de Recerca IGME-GC-UB-UPC i de l'Institut de Recerca Geomodels, on ha estat promotor del Laboratori de Modelització Analògica. Va ser col·laborador tècnic del Servei Geològic de la Generalitat de Catalunya entre l'any 85 i el 90, com a responsable de la cartografia geològica a escala 1-50.000 del Pirineu Oriental. Ha dirigit 168 projectes, ha fet 326 comunicacions en congressos nacionals i internacionals, compta amb 250 i escaig publicacions, en llibres, capítols de llibre, mapes geològics, i ha dirigit 12 tesis doctorals. L'any 2002 va rebre la distinció de la Generalitat de Catalunya per la promoció de la recerca universitària. Doncs, Josep Anton, tens la paraula. I gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies, Joaquim. Avui va de muntanyes. Els homes sempre han estat atrets per les muntanyes, per la seva bellesa. Jo no he estat menys i des de jove m'he dedicat a pujar muntanyes, a escalar les seves parets, a fer qualsevol tipus d'activitat. I, per tant, no és estrany que la meva recerca principal hagi estat doncs, estudiar l'estructura i l'evolució geològica de les serralades. La meva activitat de recerca es va desenvolupar fonamentalment als... Això funciona? Sí, funciona. S'ha desenvolupat principalment als Pirineus, on vaig fer la meva tesi doctoral i des de llavors he estat treballant en aquesta serralada. Però he tingut la sort de treballar amb les serralades de tots els continents. I treballo actualment i activament en moltes d'aquestes serralades. Als geòlegs sempre ens agrada treballar el màxim d'exemples possibles i és la manera realment de començar a entendre processos quan compares diferents elements d'estudi. En aquest cas, el meu objecte d'estudi són les serralades. Aquesta és una imatge que ens dona una idea del relleu de la Terra. A part del que observem als pols, que és l'acumulació de gel, destaquen dues alineacions de muntanyes. Les màximes elevacions són aquests colors marrons i les més altes, aquests grisos. Les muntanyes que hi ha al vessant oest dels continents americans, en contacte amb el Pacífic, des d'Alaska, a les Rocoses, als Andes, i també una altra alineació de muntanyes, que és el que en diem el sistema alpí malanyenc, que va des de la península Ibèrica, Pirineus, Alps, Dinàrids, Tàurids, Zagros, Himàlaia, etc. A part d'aquestes serralades principals, hi trobem d'altres, més modestes, més baixes, com per exemple són els Urals o els Apalatxes o altres serralades que queden preservades al mig d'aquests continents. Aquests relleus, els més destacats, de fet corresponen als límits actuals de les grans plaques. Si el sistema alpí malanyenc és el que trobem al llarg del vessant meridional de la placa euroasiàtica i el sistema, diguem, andí rocoses és el que trobaríem entre les diferents plaques
del Pacífic i les plaques americanes. Aquesta és la situació actual, per tant, les serralades actives són les que hi ha amb aquests límits actuals, però ja aquesta imatge ha anat variant, els límits de placa han anat variant durant el temps geològic, i les altres serralades que jo us he comentat són antics límits de plaques. Algunes d'aquestes serralades en els antics límits de plaques han quedat totalment esborrades, però altres encara hi són presents, com l'exemple que us he dit dels Urals. Ja discutirem el perquè d'això. Les serralades s'acostumen a diferenciar dos grans tipus. Les serralades resulten de la col·lisió entre plaques i, per tant, de l'encruiximent cortical que ve donat per aquesta col·lisió entre plaques. Quan col·lisionen dues plaques continentals, diem que els orògens són de col·lisió. Quan col·lisiona una placa continental amb una placa oceànica, diem que l'orogen és de subducció. Un exemple d'orogen de col·lisió serien els Pirineus. Aquí tindríem aquesta serralada com el resultat de la col·lisió entre la placa ibèrica, que ha subduït, s'ha enfonsat per sota de la placa europea al nord. Entre aquestes plaques trobem tota la deformació, tot aquest encruiximent cortical que ha donat lloc amb aquesta serralada. Fixeu-vos en una cosa que després remarcaré, que normalment les serralades tenen una geometria com de doble tascó. Si us fixeu, si limitem les roques deformades que formen part de la serralada, formen un tascó que s'aprima cap als extrems i a la part septentrional d'aquesta serralada tindríem un altre tascó més estret que també s'aprima, en aquest cas, cap al nord. Als Andes és la serralada de tipus d'orògens de subducció. En aquest cas tindríem la subducció en aquesta transversal, en què hem estat treballant, de la placa de Nazca, que subdueix per sota de la placa americana, i tota la deformació relacionada amb aquesta subducció ha estat transmesa cap a aquesta placa americana, i el resultat d'aquesta deformació i del seu encruiximent cortical associat és la formació de la serralada andina. Quan considerem una serralada, hem de tenir en compte que la principal causa d'una serralada, com us he comentat abans, és la col·lisió entre plaques. Per tant, la força principal que determina la formació d'una serralada és la col·lisió entre aquestes plaques i ve relacionada amb l'engruiximent cortical associada amb aquesta convergència. Si volem entendre com funciona una serralada, el que hem d'entendre realment és què passa amb la massa cortical que entra dintre del nostre sistema orogènic. Hi ha una massa cortical de les plaques adjacents, va suposar aquesta placa de l'esquerra que subdueix per sota de la dreta, deixem fixa aquesta placa d'aquí, per això hi ha aquí un cargol. Bé, tota aquesta massa cortical que donarà lloc amb aquest engruiximent, una part d'aquesta massa formarà el relleu. Aquest relleu en part quedarà erosionat, part dels productes d'aquesta erosió s'acumularan en les conques adjacents, una part d'aquesta massa que entra en el sistema formarà el que anomenem l'arrel cortical, l'engruiximent cap a baix, i una part pot subduir dins del mantell litosfèric conjuntament amb part d'aquest mateix mantell litosfèric. Tot aquest engruiximent cortical quedarà controlat per les forces que actuaran, són sobretot la gravetat, la flotabilitat. Penseu que aquí estem engruixint l'escorça, per tant, és material menys dens cortical, que s'enfonsa al voltant d'un material mantèlic més dens, hi haurà, per tant, una força de flotabilitat, hi haurà unes forces de flexió, a mesura que aquestes plaques subdueixen i s'enfonsen uns per sota de les altres. El que hem de fer és entendre aquest sistema, quins són els factors que realment controlen la distribució d'aquesta massa cortical que entra a formar part del sistema orogènic. Al voltant del que jo us explicaré avui, intentaré fer-vos una mena de síntesi d'uns conceptes bàsics, molt fonamentals, que intentaré respondre a preguntes bàsiques com quina és l'alçada màxima d'una serralada, en quin moment s'adquireix, de què depèn aquesta alçada. Les serralades del planeta segueixen un patró o no hi ha cap que sigui igual? Quins són els factors que determinen la seva evolució? Aquesta distribució que us he dit del material cortical que entra a formar part del sistema?
i quina és la influència del clima, si és que n'hi ha. Abans d'entrar a explicar doncs, aquestes idees bàsiques, dedicaré una estona a aquesta xerrada a explicar-vos què estem fent actualment, què hem fet en els darrers anys i, sobretot, com ho fem per intentar respondre a aquestes qüestions que jo he plantejat. Em restringiré només realment en els darrers anys, en els anys en els quals he anat desenvolupant doncs, la meva tasca de recerca en les serralades. No us posaré res d'història, tot i que a mi m'agrada molt la història i comparar com ha anat evolucionant el coneixement. No he resistit de posar aquest esquema, aquest és un dels primers talls geològics sencers de tot el Pirineu. És de l'any 1823, per tant és època totalment pretectònica de plaques. Això són teories neptunistes, en què es considerava que totes les roques provenien per un aixecament vertical d'unes roques que s'havien format en un oceà primitiu. Fins i tot els granits s'havien depositat en aquest oceà primitiu que constituïen el nucli de les serralades i que estaven envoltats per sediments de transició i terrenys secundaris. Val? Aquesta era la idea que hi havia a finals del segle XIX. Tot i així, aquest senyor, el Charpentier, ja per intentar explicar el Mont Perdut, que és un massís calcari més alt d'Europa, i que feien aquelles calcàries marines a 3.300 metres, doncs ja va invocar que havíem de tenir una erosió asimètrica important a la part septentrional per explicar doncs, el que observàvem en aquestes muntanyes. Aquest serà un dels temes que tractaré al final d'aquesta xerrada i per això no m'he resistit de posar aquesta imatge d'un dels primers talls geològics del Pirineu. Entrem doncs, en aquesta part de mètode d'explicar-vos què estem fent a l'actualitat. Realment l'adquisició de dades ha canviat moltíssim en els darrers anys. Anys enrere anàvem un mapa topogràfic de paper amb llapisos de colors. Ara anem amb tauletes digitals, on digitalitzem doncs, totes les dades que observem. Anem al camp amb drons. Amb aquests drons podem adquirir models molt detallats, tridimensionals. Això ens ha obert un camp enorme i realment coses que abans no havíem observat ara les veiem amb una claretat o d'una manera diferent. Aquest és un exemple, això és una imatge dels Alps austríacs on estem treballant. Aquesta imatge i aquesta imatge és la mateixa, fixeu-vos aquí hi ha una carretera, que aquí és aquesta carretera que hi ha aquí, hi ha una pista, un camí que és aquesta. Els Alps austríacs són molt macos, tenen molta vegetació, per això pels geòlegs és espantós perquè no els deixem veure les roques. Fixeu-vos, això és una imatge d'un LIDAR amb un mètode de resolució presa des d'un satèl·lit i hi ha mètodes per poder treure la vegetació perquè hi ha diversos rebots al capdamunt dels arbres, a la base dels arbres, podem eliminar la vegetació i, oh meravella, fixeu-vos, aquí es veuen perfectament les capes, val? Que aquí no les veiem, i fixeu-vos que aquestes capes estan plegades. Veieu com aquestes capes donen la volta, això és un plec, aquí tenim molts plecs. És a dir, allò que nosaltres creiem que era una successió de roques, de calcàries, molt potent, contínua, doncs resulta que no, està fortament plegada i això va fer canviar totalment la interpretació d'aquesta part dels Alps austríacs i els elements que ens han fet proposar noves idees sobre aquesta serralada. Nosaltres ens agradaria més utilitzar eines com les que va explicar l'Ignasi Ribas a la darrera xerrada, actualment s'estan llançant molts satèl·lits, si amb aquests satèl·lits podrien tenir doncs, dades hiperespectrals que ens permetrien doncs, realment diferenciar tipus de roques, a més estructures. És a dir, els mètodes d'adquisició estan canviant moltíssim i això ens està donant una nova perspectiva. I en aquests dies em dedico a passejar per serralades d'arreu amb aquestes noves eines. És com una nova joguina i això ens està obrint moltes opcions. Bé, algo que va canviar també molt el coneixement de les serralades va ser disposar de dades geofísiques. Això és una imatge on resumeix doncs aquestes dades. Dades geofísiques van ser en aquell moment, sobretot a final dels 80 i 90, va haver uns programes de recerca amb molts recursos que es van dedicar a adquirir perfils de sísmica de molta profunditat, aquí tenim una escala cortical, això són quilòmetres,
I aquests programes, doncs, com per exemple el programa CORS, que és un programa francès amb col·laboració hispànica, o el programa STIN, que era un programa hispànic, bueno, amb això vam començar a disposar d'imatges, com de radiografies, senceres de serralades. Aquesta va ser una gran fita. Això és un perfil que es va adquirir l'any 86, i juntament amb altres dades geofísiques, i per primer cop van tenir una imatge d'un orogen sencer a escala cortical. Això realment doncs, va canviar moltíssim la concepció que teníem nosaltres sobre aquesta serrada en particular i d'altres també. Aquests programes eren realment molt costosos, malauradament no s'han pogut mantenir, però hi ha hagut noves tècniques, com per exemple el que en diem sísmica passiva, que es tracta de deixar moltes estacions sísmiques parades en el territori durant molt de temps i esperar que hi hagi terratrèmols arreu del planeta. Llavors, aquestes estacions recullen aquests senyals i a partir d'aquí podem obtenir també imatges de l'estructura a escala litosfèrica de les serralades. Això tornen a ser talls del Pirineu, això seria el Pirineu central, això és el Pirineu occidental, i aquí podem veure, això són quilòmetres, 0, 100 quilòmetres de profunditat, és una escala litosfèrica, això seria la base de l'escorça, i podem veure com el mantell ibèric s'enfonsa per sota de l'europeu. A més d'aquests tipus de dades, tant de superfície com de subsol, utilitzem unes tècniques que ens permeten saber en quin moment s'han format el relleu de les muntanyes. Aquesta tècnica, sobretot, són el que anomenem tècniques de termocronologia, i aquestes tècniques es basen en que certs minerals contenen elements radioactius que es fissionen naturalment, espontàniament, i durant aquest procés de fissió deixen una traça dins del cristall. Això és un cristall d'apatita, aquest és un de zircó, aquest és titanita, podeu veure aquí que hi ha unes petites traces. La mida d'aquestes traces és 5, 15 micres, fins a 20 micres, són petites. Si nosaltres agafem aquests cristalls i els ataquem químicament, les podem visualitzar bé. Llavors el que han de fer és collir mostres, això seria un cristall, imagineu-vos un cristall d'apatita, en el qual doncs, l'ataquem químicament, el polim i a partir d'aquí doncs, observem aquestes traces de fissió. Aquestes traces depenen de l'edat de la roca, però també depenen en quin moment aquesta roca ha traspassat o ha baixat una determinada temperatura. Això és un exemple, tampoc us voldré fer una classe de termocronologia, però crec que és important que sapigueu el tipus d'eines que utilitzem. Sabem que aquestes traces, quan s'arrofreda el cristall per sota d'una determinada temperatura, queden totalment preservades. Aquesta temperatura dependrà del tipus de cristall. Si parlem d'apatites, aquesta temperatura és 60 graus. Per sota de 60 graus, la traça queda totalment preservada. En canvi, a temperatures més grans de 110 graus, aquestes traces, que són defectes a la xarxa cristal·lina, s'esborren. El que en diem en anglès annealing, queden totalment esborrades. Malauradament, això és una zona, no és una única temperatura, i aquí hi ha una zona on competeixen el que s'esborren i el que generin de noves. Doncs bé, quan tenim una columna de roca que està enterrada, i passen tots aquests fenòmens, quan aquesta columna de roca l'aixequem per processos tectònics, durant l'engruiximent cortical associat a la formació de la serralada, aquestes traces quedaran congelades quan arribin a la superfície. I per arribar a la superfície jo el que he de fer és erosionar. Clar, si jo aixeco i no erosiono, aquesta roca estaria sempre a la mateixa profunditat. O sigui, l'he d'aixecar, l'he d'erosionar, el que en diem exhumació, i quan s'arrofreda, aquesta roca es congela. Es tracta de comptar el nombre de traces, saber l'edat d'aquesta roca i sabem exactament quan aquella roca ha travessat aquella temperatura i, per tant, quan s'ha format el relleu. Això és una tècnica que té molta de cuina, té molta mística, no m'enrotllaré, vull dir, hem de mesurar bastants paràmetres, però al final podem deduir exactament quan s'ha format el relleu. I fins i tot si tenim bones dades i tenim mostres des de més enllà, des de la base d'aquesta zona que en diem de partial annealing fins a la part alta, podem saber fins i tot velocitats d'exhumació. No únicament quan, sinó en quina velocitat s'ha generat aquell relleu.
Bé, a part d'aquestes tècniques, el que utilitzem també és la modelització. El problema dels geòlegs és que tenim la foto final i volem deduir la evolució. Amb això juguem comparant serralades, comparant objectes, mirem evolucions espaials i les traspassem en el temps, però una altra eina que tenim és la modelització. La primera modelització que es va fer va ser analògica. Analògica vol dir doncs, tenir uns materials, intentar reproduir allò que tu veus a la natura. Aquest va ser un dels primers personatges que va fer això, Henry Cadell, del Servei Geològic d'Escòcia, que feia experiments a casa seva. Ell volia entendre com es formaven les falles, els encavalcaments del Moin Thrust al nord d'Escòcia, i per això doncs, es va enginyar a fer una sèrie d'experiments. Actualment els laboratoris són molt més sofisticats. Aquest és el laboratori que tenim al nostre institut. Consta de diverses taules de modelització, en molts motors que ens permeten reproduir qualsevol context tectònic. Aquí doncs, anem reproduint els materials que anem deformant amb el temps. Tenim tot tipus d'eines que ens permeten registrar amb el temps com van evolucionant aquests models. Un exemple de què fem amb aquests models, això és un tall geològic de la serralada del Tian Shan, al nord de la Xina. El seu contacte entre el que és la serralada i la conca que hi ha al davant, la conca d'un país, que és la conca de Tarim, al desert de Taklamakan. Aquí el que van fer és anar al camp, recollir dades per entendre l'estructura, teníem dades de subsol, podíem veure quines estructures geològiques ja n'hi havia. Llavors volíem entendre això i per entendre això doncs, el que fem és uns models analògics on reproduïm a escala les capes que observem. En aquest cas el que volíem era entendre quin era el paper de la sedimentació sintectònica, que aquí són sediments molt potents, és una serralada actual, està viva, vull dir, és activa, i aquí hi havia uns grans, unes sèries de sediments molt potents i volíem analitzar el paper d'aquests sediments. Amb això el que fem és analitzar aquests models, els comparem amb les observacions i a partir d'aquí deduïm com s'ha pogut formar aquesta serralada. Finalment, ja com a darrer mètode que us explicaré, la modelització numèrica és la més potent de totes. Actualment això ha canviat molt en els darrers anys, tenim eines molt potents. La limitació que hem tingut sempre és el temps de computació. Aquests programes requereixen moltíssim temps de computació. Alguns dels models que jo aquí us mostraré són dies i dies d'ordinador, i d'ordinador molt potent. Això ens limita la resolució. Són models termomecànics en el que reproduïm totes les propietats físiques de les roques. Doncs, aquí, per exemple, mireu l'escala, això són 200 quilòmetres, això serien les capes de l'escorça, això serien dues capes pel mantell, això seria l'estenosfera. A part d'això, reproduïm les condicions tèrmiques, aquí teniu les isotèrmies. El límit mantell litosfèric-estenosfera per convenció és 1.330 graus, seria aquesta isograda d'aquí. Bueno, tenim totes aquestes condicions de contorn i simplement apliquem una velocitat d'escurçament i mirem què passa. Va? Amb aquests models el que fem és variar factors, propietats, i analitzar com la variació d'aquests factors determinen l'evolució i intentem comparar amb les observacions. Un detall d'aquests models és el que teniu aquí. Fixeu-vos en aquest cas, el que vam fer és comparar com la variació en les propietats mecàniques de l'escorça superior, que venen heredades d'una antiga orogènia, doncs al canviar-les, com això motivava l'evolució, la variació lateral de l'estil i de la geometria d'aquesta serralada, en aquest cas de Pirineus, d'est a oest. Doncs vam arribar a una sèrie de conclusions, que si era més dèbil, doncs teníem una geometria similar al Pirineu central, si era més resistent, teníem una geometria diferent, etc. Us he de dir que aquests models es van desenvolupar sobretot en un departament, el departament de Dalhousie, una universitat al Canadà. Jo vaig tenir l'encert i la sort de fer un sabàtic en aquest departament ja fa uns anys i a partir d'aquí doncs, a mi se'm va obrir un món sencer. Va ser una temporada superactiva i molt fructífera. En aquell departament es va aglutinar quantitat d'investigadors de diferents llocs. Uns portàvem els exemples, els altres modelitzaven. Qui va muntar tot això va tenir els recursos i l'encert de fer un equip de matemàtics, enginyers, on es van desenvolupar aquests codis de modelització.
Aquesta gent actualment està escampada arreu del planeta, amb els centres de referència que vulgueu, Etiac, de Zúric, Austràlia, etc. I moltes de les figures que jo us mostraré corresponen als treballs fets en col·laboració amb aquest grup de gent. Molt bé. Després d'aquesta introducció tan llarga, m'ha semblat interessant explicar-vos com ho fem, més que i ara us explicaré les principals conclusions dels nostres resultats. Començaré d'una manera molt intuïtiva i introduiré alguns dels factors que determinen doncs, de què depèn l'evolució de les serralades i del seu relleu. Bueno, intuïtivament ja podem dir que en bona part l'alçada de les muntanyes doncs, depèn de la resistència de les roques. Clar, si tenim una muntanya com aquesta, que és el Manaslu, de 8.100 metres, doncs, quan aguanten les roques que hi ha sota? No? I això ho podem comparar amb els castells. Aquest és el castell de 9 de 9 amb forra, que es va fer fa poc, per primer cop. Clar, aquí, dos, tres, aquí hi ha 2 tones de pes. I per tant, la limitació de l'alçada d'aquest castell depèn molt de la resistència a la base del castell. Clar, els que estan aquí a la base han d'aguantar 2 tones. Val? És a dir, podem veure castells d'11 pisos o ja hem arribat al límit? Podem tenir muntanyes més altes de 8.000 metres o no tenim més opció perquè les roques que hi ha a la seva base doncs no resistirien tant de pes? Això és per això és tan important les pinyes i els folres. Clar, si nosaltres no tinguéssim aquesta resistència a la base, aquest castell no s'aguantaria. Per tant, evidentment que l'alçada està limitada per la resistència de les roques. També és molt intuïtiu que a la que tenim una muntanya com aquesta, immediatament hi ha processos superficials, hi ha erosió, hi ha esllavissades, i per tant això anirà esculpint aquesta muntanya i també limitarà la seva alçada. Anem a posar quatre idees una mica més precises. Això són unes idees senzilles físiques que venen d'un article de referència, Molnar, Leon Kane, Simple Physical Aspects of Support Structure and Evolution of Mountain Belts. És un article de referència i les idees són molt senzilles. Hem dit que per tenir una serralada necessitem un engruiximent cortical que ve per la convergència de les plaques que intervenen i quan tinc aquest engruiximent cortical genera un relleu i alhora genera una arrel cortical. Les forces que intervenen són la gravetat, que és el relleu que genera, i la flotabilitat, perquè és aquesta arrel cortical que és menys densa que el mantell que l'envolta. Per tant, la força relacionada amb la convergència de plaques ha de vèncer aquestes dues forces. Si jo calculo l'energia potencial relacionada amb la formació del relleu i amb la formació de l'arrel cortical, aquesta energia potencial, massa per gravetat per alçada, doncs ràpidament em surt aquesta equació que l'alçada del relleu, el relleu, l'energia potencial d'aquest relleu depèn del quadrat de l'alçada. Per tant, aquesta energia potencial augmentarà exponencialment en l'alçada. Això fa que hi hagi una limitació, perquè, és clar, necessitaré cada vegada més energia i més treball per tenir un increment o un petit increment de l'alçada d'una serralada, perquè això creixerà exponencialment. Si jo comparo l'energia potencial a la plana i a la muntanya adjacent, aquesta diferència d'energia potencial entre la plana i la muntanya doncs té aquests termes, que són els que depenen del quadrat de l'alçada i de l'arrel cortical, i per tant doncs, hi haurà un moment que tindrà una alçada màxima que no la podré sobrepassar, perquè no tindré prou d'energia en el sistema per continuar creixent amb alçada. Òbviament, l'altra força que aquí intervé és la resistència de les roques, que és la cosa que he comentat abans d'una manera més intuïtiva. Seguint amb aquest argument, fixeu-vos que, per tant, si jo incremento, jo tinc contínuament massa cortical que m'entra a formar part del sistema orogènic, aquí, doncs, durant la convergència, augmentaré el relleu, augmentaré l'arrel cortical. Si vull incrementar aquest relleu i passar a 2H, l'increment d'energia potencial doncs, és aquesta expressió d'aquí. En canvi, si en comptes d'aquesta massa cortical s'apila per generar un relleu, s'acumula de costat, l'energia potencial que jo necessito és inferior, perquè l'amplada W baixa només afecta linealment amb aquesta equació, mentre que l'alçada és exponencial. És a dir, necessito més energia
menys energia per créixer lateralment que créixer en alçada. Voldrà dir que per una alçada determinada crítica, quan ja no tingui més energia en el sistema, les serralades no creixeran més en alçada, creixeran en amplada. Aquesta idea s'il·lustra molt bé també per una teoria que és molt elegant, és una teoria maquíssima, en la que jo podria entretenir-me tota la xerrada explicant-vos aquesta teoria, no faré el desenvolupament analític, ni molt menys, és el que en diem la teoria del tasco en estat crític, que van proposar aquests insignes geòlegs en el seu moment. Us explico la idea. Si jo tinc aquí doncs, una pila de sorra i jo vull empentar aquesta pila de sorra per una excavadora, no podré fer-ho, no podré mantenir aquest gruix i desplaçar alhora aquesta pila de sorra. El que faré és generar un tascó amb un angle crític tal que un cop jo he assolit aquest pendent crític de la superfície i de la base, aquesta sorra ja la podré desplaçar amunt amb l'excavadora. La sorra que tinc pel davant s'incorporarà amb aquest tascó, tot mantenint constant aquest angle alfa més beta, que és el tascó crític, i alhora aquesta màquina excavadora podrà empentar la sorra cap amunt. Val? Recordeu que us he explicat que tots els orògens del planeta tenen aquesta geometria en tascó. I aquesta geometria en tascó m'està dient una mica que aquestes roques s'estan deformant tals que, dit d'una altra manera, jo necessito un gradient de pressió o un gradient d'energia potencial perquè tot aquest tascó orogènic, pugui avançar cap endavant. Si jo no tinc aquest tascó, aquesta geometria en tascó, això no tira endavant. Va? Si algun dia us ha quedat aturats amb el cotxe amb neu, penseu la teoria del tascó i penseu l'alçada de la roda, l'alçada de la neu i recordeu aquestes idees. Això explica moltíssimes coses de la part externa dels orògens. Si, per exemple, qualsevol fenomen que jo redueixi aquest tascó em farà que perdi l'equilibri i jo hagi de tornar a recuperar aquest equilibri. És a dir, si jo ara vinc aquí amb una pala i trec sorra d'aquest sector d'aquí, això s'aturarà, ja no podré avançar cap endavant. La sorra haurà d'anar a recuperar aquest pendent d'equilibri superficial, és a dir, aquest gradient de pressió, perquè jo pugui tornar a avançar cap endavant. Si en comptes d'eliminar aquesta sorra d'aquí, li poso sorra al davant, reduiré el pendent alfa, perdré l'estat crític d'equilibri i tornaré a necessitar deformar internament aquestes roques per recuperar aquest estat d'equilibri. Bueno, tot això ens permet explicar molt bé molts dels fenòmens que observem, sobretot a les parts externes dels orògens. De fet, i torno a dir, no, sense desenvolupar l'analítica d'aquesta teoria, la geometria d'aquest tascó crític, aquesta alfa més beta, depèn de la relació que hi ha entre la fricció, les propietats mecàniques de la roca que jo estic deformant i de les roques que hi ha a la base d'aquest tascó que jo estic desplaçant. De tal manera que si això es desplaça per damunt d'una roca que és més dèbil, amb un coeficient de fregament intern de la base i una pressió de fluids que també intervé en la resistència de les roques, doncs si això és tal que la fricció és més baixa, aquest tascó és més baix. Si jo augmento la fricció de la capa basal, puc tenir més alçada a la meva serralada i alhora aquesta serralada serà més estreta. És a dir, l'alçada i l'amplada de les serralades vindran determinades per la relació entre les propietats mecàniques de les roques que estic deformant i les propietats mecàniques de les roques que tinc a la base d'aquesta serralada. Aquest és un exemple fantàstic, això és els agros, la serralada amb la que també estem treballant. Fixeu-vos, si això quan, des que hi ha Google Earth, més en Google Earth i quedes fascinat per aquesta serralada, és una serralada molt ampla, amb una sèrie d'estructures, de plecs, amb cavalcaments associats, i per l'amplada que té, el perfil topogràfic és molt baix. Aquest tascó és molt baix. És així perquè a la base de totes aquestes roques que s'estan deformant hi ha una capa de sal. A 10 km de profunditat és una capa molt dèbil i això determina l'amplada d'aquesta serralada i una alçada màxima
que varia molt poc des de la part interna fins a la part externa. Molt bé. Això també s'il·lustra molt bé amb models analògics. Aquí us passaré un model analògic. Simplement el que hem fet aquí és posar sorra i altres materials per damunt d'una superfície d'un plàstic que l'estem empenyent amb un motor, i aquest plàstic s'enfonsa per sota d'una placa metàl·lica. Aquí produeix una discontinuïtat de velocitat. Aquesta sorra està al damunt d'un material friccional, en canvi aquí es desplaça cap a la dreta, i per tant aquest és el nucli d'on començarà a formar-se una serralada. Això és el que passa a la natura també. No entro en detalls, aquí reproduïm materials, geometries, etc. I veureu el que passa el que començo a activar aquest motor. Fixeu-vos, aquesta és la velocitat, la discontinuïtat. Jo començo a generar una alçada, aquesta alçada creix. A partir d'un cert moment anirà decreixent, i ja no creix més o molt poc, i començo a créixer amb amplada. Fixeu-vos, cada vegada creix menys, encara creix una mica, continuo creixent amb amplada, aquí continuo incorporant material que ve de la placa que es desplaça de l'esquerra, i així successivament. Hi ha un moment que això ja no creix gens i la meva serralada està creixent únicament amb amplada. Fixeu-vos que aquí tinc una mena de longitud d'ona per a aquestes unitats, que dependrà del gruix d'aquests materials, de les característiques de la capa basal, etc. Aquest ja és un model numèric que veureu una mica el mateix fenomen, però ja us començaré a introduir altres factors aprofitant aquest model. Aquest és un model en 3D, això requereix moltíssima computació. En groc és el mantell estenosfèric, és l'estenosfera, o sigui, aquí estem en un model de 600 km de profunditat. Tot això seria el mantell litosfèric. Aquí tindríem diverses capes, l'escorça inferior, l'escorça mitja, l'escorça superior. Això serien les capes de sediments que hi ha al damunt. I a partir d'aquí, amb unes propietats termomecàniques, anem a aplicar una velocitat. Aquí veureu milions d'anys. Jo correré ràpidament aquest model i després el recuperaré per explicar-vos algun dels fenòmens. Com anem de temps? Estic empentant la placa de l'esquerra, comença a fabricar un relleu, es van fabricant una sèrie d'estructures, la placa de l'esquerra continua subduint, etc. Aquest model és el resultat d'unir dos codis. Un codi termomecànic, que és el que ens reprodueix la deformació a escala litosfèrica de les diferents roques, i fixeu-vos que en la superfície hi ha un relleu. Aquí hem acoplat un programa, un codi, que el que fa és reproduir la erosió de les roques en superfície. Reprodueix l'encaixament de la xarxa fluvial, la erosió dels vessants, etc. Apliquem uns factors, uns paràmetres, amb els que podem jugar per començar a analitzar situacions on hi ha més erosió, menys erosió, en funció del clima. I això és el que ens permetrà analitzar, i el que us explicaré al final, de quina és la relació entre clima i formació de serralades. Fixeu-vos, aquí hi ha unes línies vermelles. Aquestes línies vermelles són les isotermes. Aquestes isotermes, fixeu-vos en l'estadi final, tenen aquesta geometria. Aquesta és la isoterma 700... graus, o 750, si no recordo malament, aquesta és 550, aquesta és 350, i fixeu-vos que en aquest sector d'aquí aquesta isoterma arriba a afectar aquestes roques d'aquí, això és l'escorça inferior, escorça mitja, escorça superior, per tant les està escalfant molt, i vol dir que aquestes roques ja en aquesta situació comencen a fondre parcialment, i per tant el que comencin a fondre es comporten dúctilment i ja no tenen la resistència que tenen les mateixes roques més enllà d'aquesta zona. Això afectarà moltíssim al relleu i a l'evolució d'aquests darrers estadis. Intento passar a poc això, si me n'ensurto. Tiro endarrere. No me n'ensurto, eh? Us explicarem aquesta imatge estàtica. Aquell model és un model... Si torno endarrere i aconsegueixo, quina ràbia. Normalment aquí surt una barra i ho puc controlar.
No em deixa. No. Bé. Bueno. El model anterior ha arribat a un escurçament de 700 quilòmetres, que és molt. Fixeu-vos en aquest, aquí estem a 150 quilòmetres d'escurçament, aquí estem a 300 quilòmetres. Fixeu-vos aquí les isotermes, aquesta és la de 1330, seria el límit mantell litosfèric estenosfera, aquesta és la de 700 graus. Aquestes isotermes es deflecten, s'enfonsen cap endins a mesura que jo estic engruixint l'escorça i estic creant una rala cortical. Arribarà un moment, què passa? Que el que estic fent és incrementar molt el gruix d'aquestes roques corticals, i aquestes roques corticals el que tenen són elements radioactius que seran la font de calor. Aquí hi haurà diversos tipus de fonts de calor, que aquí reproduïm amb aquests models. Hi ha una de conducció, la que vingui per conductivitat de les parts més calentes, que són les que serien a l'estenosfera, però la major part de la calor es produeix in situ i es produeix per la desintegració d'elements radioactius. A la que més tinc més massa cortical, més elements radioactius tinc i més calor genero. I això fa que aquestes isotermes comencin a remuntar. Mireu la diferència, aquesta és la de 550 graus, que aquí està enfonsada, i aquí comença a remuntar. Aquesta remuntada està associada a la formació, a la desintegració d'aquests elements radioactius i, per tant, a la generació de calor. Quan aquesta isoterma arribi a afectar a les roques de l'escorça inferior, aquí comença a tenir fusió parcial, i en aquest moment ja no podré produir més relleu. I el relleu fins i tot es col·lapsarà, perquè les roques a la part central de la serralada, a la base de les muntanyes, seran massa dèbils. En aquest moment el que genera són altiplans. L'altiplà del Tíbet, amb una alçada mitjana de 5.000 metres, és el resultat de que per sota hi ha una roca que es comporta dúctilment com a resultat de l'increment de la temperatura a mesura que jo he anat incrementant aquesta massa cortical a l'arrel de la serralada. I això em limitarà i molt la màxima alçada. Val? Sap greu no poder tirar endarrere, però bueno, passo. Això, aquesta relació, em permet diferenciar o classificar els orògens, les serralades, en funció de la seva magnitud i de la seva temperatura. Així definim orògens petits i freds, aquells en els que no hi ha hagut prou generació de calor en profunditat i, per tant, no passa res en profunditat, referint-nos a qüestions tèrmiques, amb increment de calor i metamorfisme, l'únic que tinc és la deformació d'aquestes roques de l'escorça per anar generant aquest relleu. A mesura que augmenti la magnitud, aquestes isotermes aniran remuntant, aniran escalfant l'arrel cortical i passarem a tenir orògens intermedis, seria el cas dels Alps i altres orògens, fins que hi haurà un moment, un cop la temperatura a l'arrel cortical sobrepassi els 700 graus, les roques començaran a fondre i ja no podré suportar més relleu. El relleu inicial col·lapsarà i el que faré és formar grans altiplans a mesura que la convergència continuï. Mentre tingui una placa que vagi empantant, el que passarà en aquells moments és que la serralada creixerà en amplitud. I, per tant, el altiplà anirà creixent. Les alçades màximes estaran al sud i al nord d'aquest altiplà, perquè és allà on a sota les roques encara no s'han escalfat suficient i allà podran suportar més alçada. Va? Molt bé. En funció de quan s'acabi la convergència de plaques, el resultat del desmantellament d'aquestes serralades serà molt diferent si les serralades han arribat en aquesta situació o comencen a desmantellar-se abans d'arribar a ser grans i calentes. Això que hem vist amb aquells models numèrics, de fet, ho podem observar simplement mirant la variació longitudinal al llarg del sistema alpí i malaienc. Com us he dit abans, els geòlegs mirem variacions laterals per deduir evolucions temporals. En aquest cas, aquest sistema que va
des de la península Ibèrica fins a l'Himàlaia, tot al llarg del sud de la placa eurasiàtica, el que tenim és que les serralades cada cop són més grans. Per què són més grans? Perquè la quantitat d'escorçament ha augmentat d'oest a est, simplement per un moviment rotacional. Aquí hi havia l'oceà Tetis, Àfrica, Aràbia, la Índia es va desplaçar milers de quilòmetres cap al nord abans d'entafonar-se contra Àsia. Aquí l'escorçament és molt petit, és 150 quilòmetres, a l'Himàlaia l'escorçament és milers de quilòmetres. Per tant, l'escorçament augmenta d'oest a est i el que veiem és el que us he explicat abans amb el model. Aquí tenim orògens petits i freds, seria el cas dels Pirineus, pobres Pirineus són petits i freds. Els Alps comencen a ser transicionals, cada vegada més grans. Aquí ja comencem a tenir deformació dúctil i això ja veureu què passa en aquesta situació. Finalment tenim els orògens més grans i més calents, que és en el moment que es formen els altiplans per darrere de les màximes elevacions. Passa a l'Himàlaia, passa als Andes també. Vol dir que en profunditat tenim simplement roques que s'han escalfat, que tenen processos metamòrfics, que tenen una fusió parcial i passen a ser dúctils. Molt bé. Tot això que us he anat explicant de l'evolució del relleu, una alçada crítica màxima, una amplada, etc. Quan anem a estudiar una serralada, com ho podem deduir? Tenim mètodes independents d'intentar deduir la paleotopografia i l'evolució de la paleotopografia, cosa que no és obvi. En aquest cas, això és el cas dels Pirineus, el que vam fer amb aquest treball va ser simplement reconstruir totes les superfícies dels diferents capes, els diferents sediments, d'una edat determinada. Vam fer una reconstrucció en tres dimensions, utilitzant totes les dades disponibles, sondatges, sísmica, superfície, i a partir de la geometria i l'evolució d'aquestes superfícies vam poder deduir quina era la càrrega, el pes, que necessitàvem per flexionar les escorces adjacents a la serralada. A partir d'aquí vam poder deduir quina ha estat l'evolució de la topografia en el cas dels Pirineus. Aquí teniu la màxima topografia, la topografia mitjana, i el que vam deduir d'una manera independent quadra amb aquests models i amb aquestes idees que jo us he estat explicant tota l'estona. És a dir, hi ha un moment de que l'alçada creix, però arriba un moment que decreix exponencialment, perquè la resistència de les roques no donen més de si, i si jo continuo convergint plaques, el que faré és arribar a un moment que l'alçada no progressarà i començaré a tenir un increment de l'amplada d'aquest orogen. Això és més complicat, perquè és clar, la topografia, això era un perfil, però és tridimensional. Llavors, en aquest cas vam poder veure com varia lateralment d'est a oest, que varia, simplement, això és massa, aquí hi ha massa informació, no patiu, agafeu només la idea, això són dades de termocronologia, aquelles que jo us he explicat dels cristalls que tenen unes traces i que puc saber en quin moment s'ha format el relleu. Si jo agafo totes les dades que tinc de termocronologia, que actualment són moltes, perquè hi ha hagut molts equips que s'han llançat a recollir dades a totes les serralades, perquè és una tècnica que dona molt de si, per tant, actualment tenim moltíssimes dades, i el que aquestes dades em permeten és saber com ha anat evolucionant el relleu en l'espai i en el temps. Això, juntament amb el que us he explicat abans, ens permet deduir que en el cas dels Pirineus, aquí tinc, amb una edat determinada, 40 milions d'anys, quan la serralada estava en la màxima edificació del relleu, el màxim relleu estava Pirineu oriental i central, en canvi cap a l'oest el relleu era bastant menys evident. Això varia amb el temps, aquí encara el màxim relleu a 30 milions d'anys està en el Pirineu central, això comença a aixecar-se d'una manera significativa i a partir de 20 milions d'anys el màxim relleu es trasllada al Pirineu occidental i aquí ja pràcticament ja creix molt poc. Per tant, doncs, totes aquestes reconstruccions que fem de la paleotopografia no únicament han de considerar les dues dimensions, han de veure com evoluciona en tres dimensions i això és quan utilitzem totes aquelles tècniques que jo us he explicat abans per deduir l'evolució del relleu.
Bé, per acabar, tractaré realment el darrer factor que jo volia tractar amb aquesta xerrada i és què passa amb el clima. Tots coneixem de que les serralades tenen una influència amb el clima, determinen la circulació, evidentment, dels corrents atmosfèrics, vull dir, tots sabem que una banda d'una muntanya doncs, plou més i l'altra és més seca, vull dir, hi ha una interacció entre muntanya i clima. La qüestió és al revés, també hi ha aquesta interacció. El clima, si varia, fa variar l'evolució d'una serralada, l'evolució tectònica. Ja s'avança que la resposta és que sí i veurem el per què. Val? Quan això es va proposar per primera vegada va ser una idea fantàstica. No? Dir, bueno, depèn d'on bufa el vent, tenim metamorfisme de les roques o no. I com? Hi ha el vent i el metamorfisme. Això com es relaciona? No? Bé, una altra vegada, per una mica demostrar aquest tipus de relacions, el que es van fer són models numèrics. Això són uns models numèrics molt senzills, simplement per comparar dos casos extrems. Imagineu-vos una serralada on no hi ha gens d'erosió, seria aquest model d'aquí, de l'esquerra, i imagineu-vos una serralada on l'erosió és total. Plou tant que qualsevol relleu que intenta treure el cap s'erosiona. No? Fixeu-vos en aquí, doncs passa el que ja us he explicat abans, aquesta serralada creixerà fins a una alçada crítica, i a partir d'aquesta alçada crítica creixerà en amplada. Formarà un tascó, que serà el tascó d'equilibri i farà que aquesta serralada vagi creixent en amplada i no en alçada. Aquí fixeu-vos, les roques profundes, les que en aquest cas serien de l'escorça inferior, no arribaran mai a la superfície perquè no hi ha erosió. Què passa si l'erosió és total? El resultat és totalment diferent. No hi ha rel cortical perquè no hi ha relleu, perquè qualsevol relleu que es forma, doncs, l'esborro per erosió, la geometria és totalment asimètrica, aquí tindré les roques metamòrfiques del fons de l'escorça que arribaran a la superfície i tot es concentrarà en una falla principal. Vull dir, pràcticament l'orogen es redueix a una falla i poca cosa més. En canvi aquí doncs, tindrem més estructures. Per comparar els resultats d'aquests models, el que cal és anar a buscar serralades actives on hi hagi variacions climàtiques significatives. Aquest és un exemple, això són els Alps del Sud, els Alps Meridionals a Nova Zelanda, és una de les zones on plou més del planeta, és espantós, vull dir, aquí costa molt trobar bon temps, la precipitació mitjana és 10.000 mil·lilitres a l'any, plou molt, està sempre plovent. Fixeu-vos, aquest orogen és molt estret, és el resultat de la col·lisió entre la placa australiana que està a l'esquerra i la placa pacífica que està a la dreta i tenim una falla principal, que en diem la falla alpina, que és aquesta línia tan rectilínia aquí, en part és rectilínia perquè té un component direccional. Bé, anem a veure un tall d'aquesta serralada i a veure què passa. Malgrat que ja plou moltíssim, encara tenim una mica de serralada, és una serralada molt estreta, això són 50 quilòmetres d'amplada, no té més, i bueno, el relleu encara és significatiu, el Mont Cook doncs, té 3.700 metres, doncs no està mal. Això és la illa sud, això seria la falla alpina, el Mont Cook està en aquesta posició. Si mireu aquest tall geològic aquí baix, podeu veure que tenim simplement una única falla, la falla alpina, i un gran monoclinal, que és la placa pacífica, que encavalca per damunt de la placa australiana i en superfície tenim roques de la base de l'escorça, molt metamòrfiques. Tota l'activitat tectònica es concentra en aquesta falla. Val? Si comparem amb els models, amb molta erosió, és el que observem, un gran monoclinal, una única falla i l'exhumació de les roques més profundes de l'escorça en superfície. Evidentment, doncs, això ens està dient que el que tinc aquí és molta precipitació, molta erosió i és un exemple de que el clima m'està condicionant la evolució d'aquesta serralada. Què passaria si deixés d'erosionar tant, doncs aquest orogen començaria a créixer en amplada. No? Curiosament, l'any 2010 va haver uns terratrèmols molt, molt importants i aquests terratrèmols van passar, són aquests punts d'aquí, en una zona on mai havia hagut cap registre històric de sismicitat, en un lloc completament inesperat. No?
Curiosament, a més, el primer terratrèmol, que va ser molt important, va ser de 7.6, el 2010, va destruir bona part de la ciutat de Christchurch, és el terratrèmol de Darfield, i després va haver unes rèpliques que van durar fins l'any següent, fins al 2011, on Christchurch va acabar de ser destruïda per una sèrie de terratrèmols de fins a 6.2, i van acabar els terratrèmols a Kaiowa. Què feien aquests terratrèmols aquí? No? Nosaltres estàvem aquí de sabàtic, un altre cop en aquesta situació, vaig anar a fer fotos d'aquesta falla i vam experimentar aquests terratrèmols in situ. Vam haver de desallotjar un càmping a mitjanit quan els terrestres terratrèmols van tenir lloc. Bé, en tot cas, doncs, aquests terratrèmols es van produint aquí. Això per què? Deixem la pregunta oberta. Està clar que si jo a partir d'un moment erosiono més en aquest costat, actualment això és una part seca de l'illa, si augmenta la precipitació, la deformació augmentarà cap aquí. Hi ha alguna relació entre aquests canvis de precipitació i aquestes estructures? Deixem obert, però en tot cas han de ser molt prudents, això és només una entelèquia, perquè una cosa és l'escala geològica, que és molt diferent de l'escala humana. Jo sempre aquí he estat parlant d'escala geològica i no humana. Val? Hi ha un darrer exemple de relació entre clima i tectònica, és a l'Himàlaia, on realment això s'expressa d'una manera molt espectacular. Això és el que anomenem la zona de l'Alt Himàlaia. És un sector on el relleu encaixat és brutal. La diferència entre el fons de la vall i les muntanyes que hi ha al costat és entre 4 i 5.000 metres. Són valls molt encaixades, quan és l'època monsònica és totalment intransitable, hi ha aigua per tot arreu, esllavissades per tot arreu, els camins s'esborren. Tant és així que quan aquestes valls es van colonitzar pels nepalís de sud a nord, els hi va costar molt, els hi va costar dècades, cents d'anys arribar fins a la part aquesta més elevada, i quan van arribar a la part alta d'aquestes valls es van trobar que els tibetans les havien colonitzat des del nord. I bueno, hi ha una barreja cultural, les llengües no s'entenen, és curiós. Bé, doncs dona la casualitat que en aquest sector de l'Alt Himàlaia és on afloren les roques més metamòrfiques de la serralada. Quan camines per aquests sectors et trobes amb aquestes roques d'alt grau metamòrfic, a més la seqüència de metamorfisme està cap per avall i es posen en contacte doncs, aquestes roques metamòrfiques amb unes que no ho són gens, que és les parts més altes d'aquest massís, el massís de Ganes, a 7.000 metres, són roques de la part més alta de l'escorça que estan en contacte directament, el contacte va per aquí a mitja alçada, amb les roques metamòrfiques que afloren al fons de les valls. La qüestió és, hi ha una relació entre l'aflorament d'aquestes roques metamòrfiques i el fet de que allà tinguem una precipitació molt important associada al règim monsònic? La idea és que pot existir aquesta relació i per tant que el clima en podria condicionar l'exhumació d'aquestes roques. Això normalment s'han fet models, no m'entretindré més a explicar-vos aquests models, ja us he explicat una mica aquesta idea. Això seria un tall senzill de l'Himàlaia, això seria l'Alt Himàlaia, pel darrere, pel nord, tenim l'altiplà del Tíbet, per sota de l'altiplà del Tíbet el que tenim és una escorça mitjana dúctil, la tenim dúctil perquè aquest és un orogen gran calent, de tal manera que les roques aquí s'han escalfat, el seu comportament és dúctil, i aquestes roques flueixen, i flueixen sobretot pel gradient de pressió. És a dir, hi ha un gradient de pressió entre l'energia potencial, diguem, associada a les alçades de l'Alt Himàlaia i el que seria la part meridional on no tenim alçada. Aquest gradient fa que aquestes roques dúctils flueixin. De totes maneres, si aquí no hi hagués una erosió, aquestes roques no arribarien mai a la superfície. Si arriben a la superfície és perquè aquí tenim la màxima precipitació. Aquí tenim una concentració important de pluges que el que fa és erosionar la part més alta de l'escorça i com a resultat aquests materials flueixen cap a aquesta zona que s'està erosionant. El que van a fer és suplir aquella part que s'està erosionant de la serralada. Per tant, hi ha un lligam clar entre una erosió que aquí està concentrada just al sud de l'Himàlaia més alt i
el flux d'aquestes roques metamòrfiques cap a aquesta zona erosionada. Això doncs s'ha modelitzat numèricament i obtenim aquest tipus de resultats. Bé, ja per acabar, ens podem entretenir, no ho faré, no patiu, doncs, a fer molts models d'aquests on anem variant les condicions de l'erosió, si són simètriques, simètriques, menys erosió, més erosió, i a partir d'aquí veure quin és l'impacte d'aquestes diferents condicions d'erosió amb la evolució i la geometria final de la serralada. Un resum d'aquests models són aquests gràfics. Mireu aquests gràfics, això és l'alçada i això és temps. Aquesta línia grisa d'aquí marca el final de la convergència entre plaques i, per tant, el final de la construcció de la serralada. En línia blava són els orògens grans i calents. En línia taronja, els orògens transicionals. I en línia negra són els orògens petits. Fixeu-vos que si jo tinc molta erosió i tinc un orogen petit, el que faig és genero una alçada a partir d'un moment, una alçada es baixa perquè bona part de la massa cortical que m'entra en el sistema s'erosiona, mantinc aquesta alçada, ja no creix més, i quan deixo d'apretar, de convergir plaques, l'orogen desapareix immediatament. En casos intermedis, el que tinc és la mateixa evolució, genero relleu fins a una alçada màxima, en aquest cas 5.000 metres, tinc poca erosió, en funció de la resistència arribaré a una alçada màxima i a partir d'aquest moment l'orogen em creix d'amplada i deixarà de créixer en el moment que les plaques deixin de convergir i aquest orogen desapareixerà en pocs milions d'anys. Aquesta és la posició dels Pirineus, aquesta és la posició dels Alps, aquí tenim l'Himàlaia, els Andes, etc. Què passa en el cas de l'Himàlaia, que és una serralada gran i calenta? El que tindrem és creixerà un relleu fins a una alçada mitjana elevada. A partir d'un cert moment baixa aquesta alçada. Això baixa perquè s'està escalfant l'arrel de la serralada i, per tant, aquest material dúctil que hi ha en profunditat ja no pot suportar més alçada i col·lapsa, baixa en alçada. I a partir d'aquí, quan deixa d'haver convergència, aquests orògens perduren milions d'anys. Això ens explicaria, per exemple, per què els Urals encara tenen un relleu. Molt bé, ja com a conclusions, les serralades tenen una alçada que depèn sobretot de la resistència de les roques. L'amplada depèn de la quantitat d'escurçament. Fixeu-vos que la força fonamental és la massa cortical que entra a formar part del sistema orogènic. Aquestes plaques estan convergint. Aquesta massa cortical es distribuirà d'una manera determinada, que dependrà de com interaccioni amb les forces que intervenen, la gravetat, la flotabilitat, etc. Quan jo assoleixi aquesta alçada crítica, que dependrà de la resistència, si jo continuo convergint, aquesta serralada creixerà en amplada. Quan creixi en amplada, tindré sobretot una xarxa fluvial longitudinal. Val? Què passarà amb el temps? Amb el temps tindré les isotermes que aniran remuntant, perquè aquí tinc material radioactiu que genera calor, i a la que vagi escalfant les roques de l'arrel cortical, aquesta alçada, aquest relleu, pot col·lapsar i ja no creixerà mai més, en tot cas fins i tot minvarà una mica. La màxima alçada quedarà restringida a dos costats de l'altiplà que generarà en la part central de la serralada. L'erosió i, per tant, el clima té un paper fonamental. Això ho controla tot. Controla l'alçada, controla l'amplada i controla l'exhumació. Si volem entendre què passa, si aquí tenim una erosió asimètrica i estem simplement denudant, estem emportant-nos tot aquest material d'aquí, perquè aquí plou molt i aquí no plou tant, què passarà? Que tota aquesta massa cortical que entra a formar part del sistema orogènic anirà a suplir aquelles roques que jo estic erosionant. I, per tant, la trajectòria de les roques que entraran en el sistema aniran cap a allà on estic desmantellant. Val? Això farà que aquesta zona sigui la zona més activa tectònicament.
No m'hem recordat d'explicar-vos en el cas de l'Himàlaia que la zona aquella que us he dit del High Himalayas, per exemple, on va haver el terratrèmol del 2015 a Nepal, en un lloc que, no, que en principi, seguint la teoria de formació de serralades, no li tocaria. Estan allà perquè hi ha aquest condicionament climàtic. La temperatura juga un paper fonamental perquè això determinarà la resistència de les roques en profunditat. I amb això acabo, he anat més enllà del que jo pretenia, però bueno, gràcies per la vostra atenció. Molt interessant, malgrat que no tinc la sort de tenir els coneixements de geologia estructural que em permetrien entendre-ho tot, però ha estat molt agradable sentir-lo. Jo voldria, esclar, a mi el que m'ha desconcertat una mica és l'escala de temps. Però esclar, vostè està parlant de milions d'anys. Llavors, en realitat ara, amb tota la metodologia de càlcul, ordinadors o computadors, etc., com si diguéssim, jo entenc que hi ha una història molt clara de la formació de les serralades que actualment formen el nostre planeta. Però això en quant a futur, què pot predir? És a dir, d'aquí 1.000 anys, perquè ja no m'atreveixo a dir 5 milions d'anys o 25 milions d'anys, números que sortien en les seves transparències. Jo em refereixo a això, mirant, hem estat mirant des del passat, entenc jo. Llavors, tot això, tota aquesta informació, amb la metodologia i tecnologia que vostès poden utilitzar, què permet predir en el futur? Un cas molt concret, el canvi climàtic. El canvi climàtic, vostès poden veure doncs, aquest augment de temperatura, com afectarà a les serralades actuals i en quin termini de temps? M'he explicat el que vull preguntar? Sí, perfectament. Gràcies. Bé, 1.000 anys és un segon en temps geològic. És res. Val? La nostra unitat de temps és el milió d'anys. No? Això sempre és un problema quan barregem aquestes escales. No? I és el mateix que passa quan estem analitzant el canvi climàtic. No? Vull dir, filtrar el que és una tendència d'escala geològica a una tendència del que és un impacte humà, això ho fem, perquè en aquest cas tenim moltes dades i ho podem fer-ho. No? Quan estem aquí ja fent un zoom, no? I ens anem a escala d'una serralada, podem preveure-ho, perquè per això fem aquests models. De fet, amb això que comparant doncs, el sistema alpí malaienc, si suposem que l'Himàlaia va passar per un estadi com el que veiem als Alps, i els Alps van passar per un estadi com el que veiem als Pirineus, podem determinar què passarà. I si les plaques continuen amb convergència, col·lisionant, doncs podem fer prediccions de saber el que passarà d'aquí doncs, 1 milió d'anys, als Alps o a l'Himàlaia, per exemple, sobretot en les serralades que estan actives actualment. Podem, evidentment. Quin serà l'impacte, jo que sé, del canvi climàtic? Això és complex, no? Perquè, òbviament, si passem en un règim doncs, en unes certes zones més torrencials, en unes zones augmentarà la precipitació, en les altres serà més sec. Què passa amb una serralada si deixa de ploure? Doncs què passarà? Que creixerà en amplada. I a partir d'aquí jo puc deduir per unes determinades propietats el següent terratrèmol on passarà. Perquè si deixo d'erosionar i creix en amplada, per un determinat gruix a l'escorça i unes propietats mecàniques a l'escorça, ser la propera falla on es formarà. Però, esclar, estem parlant d'un milió d'anys, al tanto amb això. No? Quina repercussió pot tenir això a escala humana? Bueno, estem aquí en un moment molt determinat de la història geològica. No? Viurem uns pocs minuts de tota la història geològica de la raça humana, no? L'espècie humana. Bueno, tot i que tinguem un temps llunyà, clar, en un moment determinat passen coses, no? I quan en un moment es forma una falla o hi ha el terratrèmol del Nepal del 2015, és que aquella falla doncs, allà ha estat activa
i ha estat activa en aquell lloc perquè en aquell lloc plou més del que plou més al sud o més al nord. Quan serà el proper terratrèmol al Nepal? Que n'hi haurà, evidentment, sabem que hi haurà un altre terratrèmol, segur. Quina és la recurrència? 100 anys? 500? Això ja és més complicat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. També continuant una mica amb això, per exemple, a nivell de terratrèmols, hi ha més terratrèmols, o sigui, tenim dades per saber si hi ha més terratrèmols ara que fa uns anys, o sigui, perquè clar, la mesura experimental és una mica el que comentes tu, no? O sigui, l'escala de temps que tenim mesures experimentals és superpetita en relació a les escales de formació. No podem, no podem. Clar, necessitaríem una sèrie d'observacions de milers d'anys. No tenim aquesta sèrie de dades. No podem fer com els que fan el balanç de CO2 a l'atmosfera, que poden agafar unes dades des de fa 20 anys. No podem fer això. Necessitem que els períodes de recurrència són molt grans. I disculpa, una altra pregunta. Amb el tema de les isotermes, sí. És una curiositat, eh? Experimentalment es pot mesurar o és també és modelatge per saber aquestes temperatures a diferents profunditats? Això és modelització. És modelització. Sí. El que sabem, de totes maneres, nosaltres podem calcular paleotemperatures. Podem saber, hi ha mètodes per saber una roca que ha estat a 700 graus i que ara la veiem en superfície, sabem, podem determinar el que en diem la trajectòria pressió-temperatura-temps a les roques. I això ho podem deduir perquè queda enregistrat això en els minerals. Els minerals, les associacions minerals, el quimisme d'aquests minerals, ens permeten saber quina és la trajectòria temps-temperatura que han experimentat les roques. Això ho podem saber. Moltes gràcies, molt interessant. Escolta, jo una cosa que no entenc molt és el següent. Vejam, vosaltres, els geòlegs, quan... Jo entenc que si voleu estudiar una serralada concreta, jo m'imagino que el que és més útil per vosaltres són les imatges via satèl·lit i, per exemple, el tractament d'imatge que treu tota la vegetació i pots veure les estructures geològiques, no? Això ho entenc. Aleshores, el que no entenc massa és què feu sobre el terreny. Bueno, el que fem... Clar, nosaltres necessitem recollir diversos tipus de dades. Aquesta és un tipus de dades que recollim. El tipus de roca que hi ha? O... Per exemple, clar, hem de saber aquella roca... Això no es veu també? No, perquè, per exemple, si volem saber aquell mètode que jo he explicat de terminocronologia, si jo vull saber aquella roca, quan ha passat la isoterma de 60 graus i en quin moment s'ha generat el relleu, he d'anar al camp, he de collir una mostra, picar... agafar-me una mostra, me l'he d'emportar al laboratori, he de separar, doncs, he de buscar un mineral accessori, apatita, necessito 5 quilos de granit, per exemple, per buscar 4 minerals d'apatita, no. I els he d'estudiar, etc etc. O sigui, han d'anar al camp, per sort. Molt bé. Molt bé, gràcies. Era una pregunta una mica provocadora. Bé, doncs, en línia de poc no hi ha ningú, moltes gràcies pel teva... Gràcies. Gràcies per...